Presa de silenci és un vers que jo vaig trobar llegint un poema d'una de les escriptores de Feminal, que era Dolors Monserdà, on ella parla de la nit dels Reis d'Orient. I ella en un moment mira al cel, és de nit, està fosc, i ella diu que li fa feresa de silenci, molta por, pànic al silenci. La idea de l'exposició va ser de la directora del Museu d'Art de Girona, la senyora Carme Closellas, que l'any 2019 ja em va proposar fer una exposició sobre les artistes que sortien a la revista Feminal. Des del primer moment vaig tenir clar que el que havíem de fer era una exposició intentant recopilar el màxim nombre d'artistes que poguéssim i presentar-la al públic. Per què? Perquè no s'han vist aquestes obres, perquè són molt poques les que són conegudes. El que vam trobar són obres al voltant d'unes 20-30 dones i la procedència són de fons de museus. Normalment són obres que no estan a sala, són obres que venen dels magatzems dels museus. Després, jo crec que el gruix de les obres, la seva procedència són de particulars i també de descendents de les artistes. La societat està demanant que pintaven les dones. A finals de segle es va començar a normalitzar i elles van començar a exposar. No surten a cap llibre. Si la carrera artística és difícil per tothom, per les dones encara més. Un cop que jo ja sabia les obres de les quals disposava, em vaig posar a reflexionar, a pensar i donar-li voltes a com les volia exhibir i quina història volia explicar al voltant d'aquestes dones, de les seves vides i de les seves obres. La singularitat d'aquesta exposició és que no està dedicada a una sola artista, que és una exposició col·lectiva i que amb aquesta diversitat et dona una bona foto fixa del que passava en el món de l'art liderat per dones a Catalunya a primers del segle XX. Vaig ser molt conscient de que el que unia, el que li donava coherència al relat d'una exposició com aquesta, era que estaven davant d'una generació de dones artistes nascudes al segle XIX que van ser silenciades per la historiografia de l'art. El silenci és la metàfora doncs, de tot allò que s'ha obviat durant segles en la història i en la història de l'art. I ara el que jo més convido és que les portem al nostre present i trenquem el silenci, entre en un diàleg directe amb elles a través de les seves obres.